Hola, avui us ensenyaré a fer un grani. Normalment els granis s'inicien fent un anell màgic, però avui el cas no és ensenyar-vos a fer l'anell màgic, sinó el grani square. Per tant, ho començaré d'una forma molt senzilla per a aquells que no sapigueu fer l'anell màgic. Les que sapigueu fer l'anell màgic, ho iniciareu amb anell màgic. Les que no, feu 4 cadenetes, 1, 2, 3, 4. Llavors, juntem l'última cadeneta amb la primera i fem un punt ras. Llavors aquí ens quedarà una mena de foradet, el que passa que queda com molt tancat, però no passa res, veureu que en seguida això es pot treballar. Començarem el grani fent 3 cadenetes que comptaran com a un punt alt. Continuem. Dintre d'aquest forat faig un altre punt alt. I un altre. Ara, en una primera instància, el que hem de fer són 4 grups de 3 punts alts separats per 2 cadenetes. Ara faig les 2 cadenetes de separació, llavors ja tinc els meus 3 punts alts i les 2 cadenetes de separació. Vaig a tornar a fer un altre grup de 3 punts alts. 1, 2, 3. 2 cadenetes. Una altra. 1, 2, 3. 2 cadenetes més. Ja tinc 1, 2, 3 grups separats per 2 cadenetes. I ara vaig a per l'últim. 1, 2 i 3. Faig 2 cadenetes i aquesta última l'enganxaré a la tercera cadeneta de l'inici. 1, 2, aquí faré un punt ras i enganxaré tancant la base del que seran aquests granis. Si us fixeu, el que tenim aquí és una cantonada aquí, una altra cantonada aquí, una altra cantonada aquí i una altra aquí. Ho deixo aquí, us ho ensenyo. Són 4 cantonades. 1, 2, 3 i 4. Llavors, ara, això és l'inici. Ara comencem a treballar, a fer gran aquest grani. Fem 3 cadenetes i treballarem ara 2 punts alts en el forat que deixen les 2 cadenetes anteriors. 1, 2. Com ja tenim les 3 cadenetes d'inici, aquestes ja ens compten com si fos un punt alt. Per tant, ja tinc 3. Aquí farem una cadeneta de separació. I ara, a la següent cantonada, tornarem a treballar 3 punts alts, 2, 3, separats per 2 cadenetes. A la mateixa cantonada tornem a fer un altre grup de 3 punts alts. 1, 2, 3. Abans d'anar a la següent cantonada farem una cadeneta de separació i treballarem la cantonada següent, que serà una altra vegada un grup de 3 punts alts separats per 2 cadenetes i a la mateixa cantonada un altre grup de 3 punts alts. 1,
2 i 3, perdoneu, és que ja sabeu, la Mar em va demanar que gravés uns tutorials i jo estic aquí amb el meu suport de mòbil fet amb una caixa de fruites i no us explico com tinc que posar els braços per poder fer tot el que estic fent. A veure, llavors, tenim aquí la mitja cantonada del principi, que només hem fet 3 cadenetes i 2 punts alts. Una cadeneta. Una cantonada sencera feta 3 cadenetes, 3 punts alts, 2 cadenetes, 3 punts alts. Una cadeneta. La següent cantonada, que torna a ser un grup de 3 punts alts amb 2 cadenetes i 3 punts alts. Fem una altra cadeneta, perquè estem treballant ara al lateral. Ens en anem a la següent cantonada i fem un altre grup de 3 punts alts amb 2 cadenetes i 3 punts alts més. I aquí està el tercer. Molt bé. Si us fixeu, totes les cantonades funcionen igual, Són el grup de 3 punts alts amb 2 cadenetes i 3 punts alts. Aquí al mig només fem la cadeneta i ara arribem a la primera cantonada que hem treballat d'aquesta volta, on només tenim el grup de 3 punts alts. L'hem d'acabar de completar. Aquí faltaria per completar la figura, falten 3 punts alts, 2 i 2 cadenetes. Doncs els fem. Fem els 3 punts alts, 1, 2, 3 i 2 cadenetes. I llavors ara me'n vaig aquí. Ara volem canviar de color. Jo aquest color el deixaré per aquí. I agafaré, per exemple, aquest rosa. Aquest el tallaríem. Jo no el tallaré perquè ja sabeu que jo els fils els utilitzo moltes vegades. I el que faré ara és introdueixo el ganxet i en comptes de tancar amb el mateix color que estic teixint, com vull incorporar un color nou, l'agafo i l'incorporo. I ja tanco amb aquest color. D'aquesta manera, tota aquesta volta em queda d'aquest color mostassa i ja inicio la següent amb el color rosa. Faré 3 cadenetes per començar i ja me'n vaig al punt de la part de darrere, com abans. Faig un altre bonal i un altre, perquè recordeu que són 3. Aquí, en aquest cas, no aniré arrossegant els fils per la part del darrere, perquè si no s'anirien veient, perquè hi ha molta obertura. S'han de rematar al final, sí o sí, si voleu que us quedi curiós i que no us vegin. Llavors, aquí estic en un lateral. Per tant, si estic en un lateral no toca 2 cadenetes de separació, només toca una. Aquí on havia fet a la volta anterior una cadeneta farem un grup de 3 punts alts. 1, 2, 3. Faig una cadeneta de separació, perquè encara estic treballant al lateral, no estic treballant pas la cantonada. Ara sí, ara arribo a la cantonada, faré un grup de 3 punts alts, 2 cadenetes i un altre grup de 3 punts alts. Vinga, som-hi. 1, 2, 2, 3, 2 cadenetes i ara 3 punts alts una altra vegada al mateix forat. 1, 2, 3. Si us fixeu, ara estic una altra vegada en el lateral de la peça. Aquí està l'altra cantonada. Doncs aquí toca una cadeneta. Entro a l'espai de la cadeneta que hem fet abans, de la volta anterior, i faig un grup de 3 punts alts.
Espereu que m'estic emportant el fil. N'he fet 2, faig el tercer. I una cadeneta de separació, i així arribo a la següent cantonada, on faré 3 punts alts, perdó. 1, 2, 3. Ara he de fer 2 cadenetes, una, 2, i en el mateix espai faig 3 punts alts més. I això em va dibuixant la meva cantonada, que queden superboniques, a més. Bueno, aquestes mantes és que... Vull dir, les mantes fetes amb aquests granis queden molt xules, perquè els granis es poden utilitzar per fer moltes coses, però en el seu moment els granis es feien, ara també es fa, van néixer d'utilitzar restes de llanes que feien servir les àvies, per això se li diu grani, per fer mantetes. O inclús reaprofitant llanes de jerseis vells, peces que ja no es feien servir. Mira, un altre grup de 3 perquè estem en el lateral. Ara me'n vaig a la cantonada. Faig una cadeneta i farem una altra vegada, un altre grup de 3. Dues cadenetes perquè estic a la cantonada i un altre grup de 3 punts alts en el mateix forat. 2 i 3. Val, torno a estar en l'últim lateral, farem una cadeneta, aquí toca un grup de 3, el dibuix us va, conforme aneu teixint, el dibuix us va dient què toca en cada lloc. No hi ha pèrdua. Els granis són super relaxants de teixir. A més, el xulo és que no tens que anar comptant, que enganxet ja sabeu, moltes vegades s'ha d'anar comptant, aquí no cal comptar. Quan vols canviar de color, canvies. Vaig acabar la cantonada que m'han començat al principi, recordeu, aquí tenim el grup de 3, ara ens falta el grup de 3 i 2 cadenetes per acabar. 1, 2, 3. Mireu, faré l'últim canvi de color ara, perquè podeu veient com la peça creix i tinguem una idea del que pot arribar a ser, perquè no vull fer el vídeo massa llarg. Mireu, ara aquí aniré a agafar a la tercera cadeneta de l'inici i introdueixo el ganxet, agafaré el fil nou, que en aquest cas serà el blau, i l'introdueixo. Recordeu que després els fils que em queden per aquí els haureu de rematar quan acabeu la feina i amagar-los amb una agulla llanera. Doncs comencem. 3 cadenetes. Veieu que no té massa secret això, Agafem aquí. Aprofitem per enganxar aquest fil aquí a la cantonada. Fem 2, 3. Per què dic 2, 3? Perquè les 3 primeres cadenetes ens serveixen de primer punt alt. Llavors, tinc ja mitja cantonada. Recordeu, això serà... Això, mireu, ja la cosa... Espereu, ho estic posant una mica lluny. La cosa ja comença a estar gran. Vale? Això cada vegada que aneu fent voltes esteu augmentant. Cada vegada que feu aquestes cantonades augmentareu punts aquí. En aquesta volta d'aquí només havíem fet les cantonades. En aquesta volta d'aquí ja hi havia espai per anar posant aquest grup de 3. En aquesta volta que farem ara posarem 2 grups de 3 a cada costat i continuarem
teixint les cantonades que aniran fent que la peça es vagi fent gran. Això ho podeu fer tan gran com vulgueu, fins a fer el que vulgueu. Una manta, podeu fer peces i després cosir-les tipus patchwork. D'això podeu fer bosses, ja sé que sempre us dic que amb ganxet podeu fer qualsevol peça que us imagineu, però és que és cert. Vull dir, només cal una mica d'imaginació i agafar el ganxet i posar-s'hi. Vale? Llavors vaig a fer aquesta volta. Continuo, que m'enrotllo massa. A veure. Una cadeneta, perquè estic en el lateral, no estic a la cantonada. 2 cadenetes a les cantonades, una cadeneta de separació en els laterals. Vaig a fer un grup de 3, que és el que em toca aquí, perquè estic en el lateral. 2, 3. Una cadeneta de separació perquè estic en el lateral. Un altre grup de 3. 1, 2, 3. Una altra cadeneta de separació perquè continuo estant en un lateral. Encara no he arribat a la cantonada. Ara entraré a la cantonada, que és aquí. Faig 3 punts alts. 2, 3, 2 cadenetes de separació, 3 punts alts més, 1, 2, 3. Vale? Tenim una altra cantonada. Ara el lateral. Pel lateral la separació és d'una cadeneta entre peces. Llavors faig a fer un grup de 3, 1, 2, 3, una cadeneta, un altre grup de 3, 1, 2, 3, una cadeneta i ja vaig a treballar la cantonada. Aquí em poso, faig 1, 2, que s'escapa, 3 punts alts, 2 cadenetes, 3 punts alts més, 1, 2, 3, i ja he fet la següent cantonada i començo un nou lateral. Per tant, aquí farem una sola cadeneta. Farem grups de 3. Aquí en aquest cas toca 1, 2, 3. És el primer. Una cadeneta de separació, que és darrere del fil. Faig aquí un altre grup de 3, perquè ja em dic que en aquests laterals ens hi cabien 2. Vale, tinc cantonada, 1, 2, cadeneta de separació, faig una altra cantonada, aquesta és la tercera, 1, 2, 3, faig les 2 cadenetes, que no sé si m'ha el fil blau, sí que m'ha. Faig 3 més, 3 punts més a la cantonada per acabar-la, 1, 2, 3, faig una cadeneta i ara aquí ens toquen 2 grups de 3 separats. 1, 2, 3, faig una cadeneta de separació, 1, 2, 3, continuo estant lateral, torno a fer una altra cadeneta de separació
perquè veieu la peça ara en aquests moments està així. Sí? I ara ja vaig acabar la primera cantonada, que sempre és la que deixem a mitges, per iniciar-la bé. Llavors ara aquí farem 3 punts alts, 1, 2, 3 i 2 cadenetes de separació, i si acabéssim aquí al grani ja aniríem simplement aquí, a la tercera cadeneta de l'inici, faríem un punt ras, estiraríem el fil i el tallaríem. Aquest tros d'aquí, si veieu, queda una mica diferent que els altres, queda més raret. Aquests queden molt ben posats, aquests d'inici queden una mica més rarets. Aquí quan aneu acabant, aneu estirant per juntar això, i una altra solució perquè no quedi tan obert és que aquí a l'inici, en comptes de fer, si estem treballant amb 3 punts alts, a cada grup, en comptes de fer 3 punts alts, a l'inici fem 3 cadenetes amb 3 punts alts. Llavors continuem treballant i sí que acabem amb 3 punts alts, però a l'inici fem les 3 cadenetes i 3 punts alts en comptes de fer 3 cadenetes i 2 punts alts. Quedarà més ple aquest espai d'aquí i realment tampoc no es veurà tanta diferència. Però això ja és a gust vostre, perquè també en funció de com teixiu quedarà d'una manera o d'una altra. Si teixiu més apretat, potser el forat serà més evident, l'espai serà més evident. Si teixiu més suelto, doncs potser inclús no es veurà tant com es veu en el meu. Però bé, és el que tenen també les coses fetes a mà, que s'ha de veure que estan fetes a mà. Espero que us hagi agradat, que a la persona a qui va dirigit li serveixi i bueno, fins una altra. Vinga, adeu, gràcies.